d'aquest mural, obra de l'artista local Albert Bonet, reinterpretació del mite, reinterpretació de la llegenda de Sant Àgueda. 5 de febrer, festa de la dona. Festa, podríem dir, major d'hivern i, òbviament, declarant el seu dia festa d'interès comarcal. M'acompanya avui aquí a l'escenari, a part del president, el senyor Ramon Bonet Busom. Per als qui no el coneixen, us puc dir que és fill del poble. No sé si és, me sembla que és la segona generació d'una família d'apicultors que han transformat una passió per l'apicultura encomanada pel seu pare. L'han convertit aquesta passió en tota una empresa familiar i avui podem dir que ja és l'ambaixada de Riba-roja d'Ebre, una de les ambaixades del nostre poble arreu del país. De fet, qui no troba productes de Mel Bonet arreu de Catalunya i qui sap si també a l'Aragó. Podríem dir que és el paradigma d'una nova manera de viure al nostre poble i d'una nova manera de treballar a casa nostra. Gràcies, Ramon, per acceptar la invitació. Abans de cedir la paraula a pregoner, us convido que visiteu aquest mercat medieval que ens ha preparat l'Escola de Puntaires. Per baixar aquest plat tan contundent com és la clotxa, també us convido a visitar el nucli antic. El nucli antic que s'estén pel carrer El Sequer, amb els miradors, mirador de dalt, mirador de baix. El que m'agrada dir a mi, el millor mirador natural sobre l'Ebre, el mirador de la Pena, que podeu visitar al final del carrer, al carrer de la Pena. També la baixada de la Barbulla, que vam recuperar amb aquest feder comarcal ara fa 2 anys i que és l'entrada, podríem dir ancestral, l'entrada clàssica del riu fins al nostre poble. Res més. M'acomiado de tots vosaltres, esperant saludar-vos personalment pels carrers del nostre poble. Gràcies per la vostra visita en aquesta 18a festa de la Clotxa Comarcal. Visca Riba-roja, visca la Ribera i visca Catalunya. Gràcies. Sí? Us puc fer una pregunta? Imagineu que teniu l'oportunitat de tornar enrere. Per un instant podeu retornar a la vostra infantesa. Imagineu que podeu reviure totes aquelles il·lusions que teníeu quan éreu petits. Quina il·lusió voldríeu recuperar? Quina il·lusió voldríeu que es fes realitat? Segur que si després féssim un recompte, n'hi hauria de molt diverses, perquè les il·lusions són sentiments tan íntims que són únics. Són de cadascú i cadascú tenim les nostres. Escolteu, us voldria explicar una història. La història d'un nen petit, d'un nen apassionat que vivia en un poble d'alta muntanya, un poble amagat enmig del Pirineu. En Ramonet, que així el cridaven als veïns, era un nen intrèpid i molt curiós, que es passava tot el dia al camp, explorant l'entorn natural que l'envoltava. Li encantava mirar el cel i veure com volaven els moixons. Li encantava córrer pels prats darrere els cabirols. Observava les plantes, les flors i tota mena d'insectes que us pugueu imaginar. En Ramonet també li agradava molt ajudar el seu iaio Benito quan anava al camp a fer tasques de pagès o de pastor. Però hi havia una activitat que en Ramonet li cridava moltíssim l'atenció i que esperaven candeletes durant tot l'any. Quan arribava la primavera, el iaio Benito li deia: demà, Ramonet, anirem a veure els ruscos dels cingles de Santa Eulàlia, a veure quants eixams d'abelles s'hi han posat. Quan sentia això, en Ramonet frisava de content i es posava molt neguitós. Aquella nit en Ramonet no podria dormir de l'emoció i es passaria tota la nit pensant i somiant en les abelles. Quants eixams hi haurà? Com de grossos seran? Quanta mel farem? I tota mena d'imaginacions passaven pel seu cap fins que es quedava adormit del mateix cansament. L'endemà, a primera hora, en Ramonet ja estava davant de l'habitació del iaio Benito trucant a la porta. Toc, toc, toc. Iaio, iaio, desperta, que hem d'anar a veure els eixams.
El iaio Benito s'aixecava lentament dient: Ja va, home, ja va, tranquil, que no se n'aniran les abelles. Ai, mare, este Ramonet, quan té una cosa al cap, no hi ha qui li tregui. Poc després, emprenint la marxa cap als ruscos de Santa Eulàlia. Durant el trajecte, en Ramonet no callava i anava fent preguntes sobre les abelles a tort i a dret. Però a mesura que s'anaven aproximant al lloc, es quedava mut i el cor cada vegada li bategava més de pressa. Quan arribaven davant dels ruscos i podia comprovar que s'havien poblat, els ulls se li feien grossos com a plats. Quina alegria! Les abelles havien fet el seu niu als ruscos del iaio Benito i este era el millor regal que en Ramonet podia tindre. A partir d'ara es passaria tot l'estiu visitant els eixams, cada dia, i és que no es cansava mai de veure les abelles treballar. Bé, els anys van anar passant i en Ramonet es va anar fent gran, però les abelles sempre el van acompanyar, sempre va tindre este vincle tan especial que té amb elles. Fins a dia d'avui, que ja té 83 anys i encara conserva intacta la mateixa passió. I és que l'estima que té per les abelles és un sentiment vital que l'acompanyarà de per vida. En Ramonet, este nen intrèpid i tan curiós, molts de vosaltres potser ja ho heu adivinat, és el meu pare. I avui m'agradaria explicar-vos com la il·lusió d'este nen petit va influir en tota la vida de la família i en les decisions que nosaltres hem pres al llarg dels anys. Bé, com he dit abans, en Ramonet va anar fent la seva vida, va baixar del Pirineu i va fer cap aquí a la Ribera d'Ebre. I aquí a Ribarroja va formar la nostra família, juntament amb la meva mare, que està per aquí a primera fila. La meva mare, si la veieu avui, feliciteu-la perquè fa anys, és el seu aniversari. Les mares són incondicionals, ella a primera fila, eh? Segur que quan acaba el discurs me dirà: nen, ho has fet molt bé, ho has fet molt bé. Encara que sigui un desastre, ho has fet molt bé. Bé, tornem, que mos hem desviat una mica. Bueno, com us deia, aquí a Ribarroja van formar la nostra família. Nosaltres som tres germans i per a nosaltres les abelles també han format part de la nostra infantesa. El pare va fer com el iaio Benito i també ens hi portava tot sovint. Ens agrada dir que som apicultors de bressol, perquè des de ben petits hem estat envoltats d'abelles i de mel. De fet, el món de les abelles sempre ha sigut el fil conductor a casa nostra. Tot ha girat al seu voltant. L'apicultura era una activitat de pura vocació i de molt esforç, tot i que no era la principal activitat econòmica a casa, perquè uns pares se van dedicar la seva vida laboral a treballar en diferents empreses. Les abelles eren una segona activitat, però al llarg dels anys la cosa es va anar fent gran i gran perquè tots hi ajudàvem i cada cop teníem més arnes i més feina. Us puc garantir que teníem molta feina. D'altra banda, nosaltres també teníem els nostres treballs en diferents empreses i dedicàvem tot el temps lliure a l'apicultura. Però va arribar un punt en què va ser molt difícil compaginar-ho tot. Conciliar la vida laboral, la vida familiar i el món de les abelles era gairebé impossible. Va ser un moment molt crític, la veritat, en què vam estar a punt d'abandonar-ho tot. Les abelles van estar a punt de desaparèixer la nostra família i al final vam haver de decidir quin camí agafar. Però diuen que en els moments difícils, en els moments complicats de la vida, valorem aquelles coses que són realment importants. Allò que no es veu però que hi és, allò que tenim gravat a l'ànima, ressorgeix i ens guia. I així va ser com la il·lusió d'aquell nen, la passió d'en Ramonet, va aflorar en nosaltres i llavors ho vam tenir clar. No podíem, no volíem deixar de banda el món de les abelles i vam decidir dedicar-nos-hi de manera professional. Així doncs vam deixar les empreses on treballàvem i vam crear Melbonet. I què és Melbonet? Doncs us puc dir que Melbonet és una petita empresa que reflecteix la nostra manera d'entendre l'apicultura. Una manera de fer artesanal i respectuosa amb les abelles i amb l'entorn. Melbonet és un espai ple de records, d'experiències i d'històries compartides entre tota la família. Melbonet és sobretot un projecte basat en l'estima per les abelles.
I algú pot pensar, com es poden estimar les abelles? Doncs jo us dic, sí, estos petits animalets, quan els coneixes bé, se fan estimar. I us diré algunes raons. Perdoneu que se m'està secant la boca i... xarro massa, xarro massa. Bé, us diré algunes raons per què les abelles se fan estimar. D'una banda, tots coneixerem, bueno, tots sabrem la importància que tenen les abelles per la natura en general, per la biodiversitat, la conservació dels ecosistemes, tot això ho haurem sentit, ho haurem llegit en molts reportatges o inclús a documentals, i és un factor molt important i és cert, però no només és per això que ens fascinen, sinó també per la seva forma de treballar i d'organitzar-se. Mireu, una abella per si sola no és res, és insignificant. Una abella fora del seu rus, fora de la seva colònia, és incapaç de viure més enllà d'unes poques hores. Una abella sola et pot picar, però no té cap força. La força d'aquests insectes sempre ve de la unió, del treball en equip, de la solidaritat i del compromís amb la comunitat. I és per cadascuna té una funció específica i diferent dins del rus, però treballen totes juntes amb un objectiu comú, la supervivència del rus. I és per això que ens agraden tant i sentim estima per elles. D'altra banda, si parlem de l'ofici dels apicultors, de la feina que fem a l'hora de tenir cura de les abelles, us puc assegurar que és una tasca fonamental, ja que avui en dia existeixen moltíssims factors que van en contra del seu desenvolupament. I sense la tasca dels apicultors, les abelles estarien en risc. L'apicultura és, a més, un exemple d'activitat sostenible, un model que promou la integració del territori i que fixa la població al món rural, ja que és una activitat que es desenvolupa bàsicament al camp. En el nostre cas, estem molt contents, estem molt satisfets d'haver-nos pogut establir aquí a Riba-roja i de passar a formar part de la llista d'empreses que han apostat per generar activitat aquí a la Ribera. Estem molt contents de formar part del col·lectiu de pagesos, ramaders, productors agroalimentaris, comerciants i botiguers, gent real, gent de poble que fa molts anys que piquen pedra i que sempre estan al peu del canó i que no sempre tenen el reconeixement que es mereixen. En aquest sentit, animaria a totes aquelles persones que tinguin alguna idea o projecte en cartera que s'atreveixin a engegar, que s'atreveixin a fer el primer pas. El primer pas és el més difícil, sí, però és el més important. Jo crec que tot és començar i amb ganes les coses sempre tiren endavant. I al jovent, als joves i a les joves que esteu per aquí, que tenim aquí detrás també, què us diria? Doncs bueno, us vull dir una cosa. Els joves i les joves heu de marxar. Heu de marxar fora. Marxeu a estudiar, formeu-vos bé, viviu experiències, com més, millor. Treballeu i agafeu bagatge professional, però no tanqueu mai la porta a tornar a casa. Sapigueu que tornar és una opció real. Aquí també podeu desenvolupar els vostres projectes, personals i professionals o empresarials. A la Ribera d'Ebre sempre sereu benvinguts, sempre ben retornats. Tingueu present això. De vegades, escoltant la ràdio, sento un tema, parlen d'un tema que segurament que us sona, el tema de la Catalunya buida. Segur que n'heu sentit a parlar alguna vegada, no? La Catalunya buida. Fan referència a aquelles comarques, com la nostra, que tenen dificultats a l'hora de retenir la població jove o inclús d'atreure nous habitants. Us he de reconèixer que això de la Catalunya buida és un concepte que a mi no m'agrada gens. Crec que parlar només dels aspectes desfavorables no ajuda a solucionar el problema. En realitat, cada territori té els seus punts forts i caldria donar més visibilitat a aquests aspectes més atractius. Aquí a la Ribera, tots sabem que estem vivint una època de transició, uns moments d'incertesa de cara al futur de la comarca. Sabem que ens hem de reinventar, que hem d'enfilar un nou model que ens aporti noves fórmules per a créixer. En la meva opinió, hauria de ser una visió que trenqui definitivament amb el model encotillat de les indústries potents però solitàries. Aquelles que ens han aportat molta riquesa i benestar,
però que no han pogut formar un teixit equilibrat i sostenible, i que podríem dir d'alguna manera que ja formen part del passat. Hem d'estar oberts a tota mena d'iniciatives, agràries, turístiques i també a les industrials. Això sí, que mostren compromís amb el territori i que sobretot siguin respectuoses amb el nostre medi ambient, que falta fa. Hem de saber també aprofitar totes les oportunitats que tindrem. Per exemple, els avantatges que ens aportaran els fons de transició nuclear per a donar suport directe a les iniciatives privades que vinguin de la comarca, per ajudar els emprenedors i emprenedores de proximitat i per a finançar els projectes de quilòmetre zero. I és que aquí a la Ribera no ens conformem amb els beneficis del passat. Volem afrontar reptes valents, volem crear noves il·lusions per crear moltes més oportunitats per al nostre jovent i molt més benestar per a la nostra gent gran. Per això, a mi m'agradaria que no es parlés de la Ribera d'Ebre com a part d'una Catalunya buida, sinó com a part d'una Catalunya plena. Perquè sí, els nostres pobles estan plens, plens de coses bones. Per exemple, estan plens d'història, tradicions i cultura, de natura, salut i qualitat de vida. Plens de bon beure i bon menjar, com la clotxa. No em direu que no està bona la clotxa. Jo m'estic morint de ganes d'anar a fer cua, perquè me ve una oloreta per aquí. Bons embotits, bon formatge, bon pa i bon vi. Plens de bona fruita, bon oli i bona mel. I els nostres pobles també estan plens, com diu el foraster de TV3, sabeu el que diu, no, el foraster de TV3? Plens de molt bona gent. Jo crec que té raó, A la Ribera hi ha molt bona gent. Escolteu, des del punt de vista d'un humil apicultor, crec que tinc una fórmula que pot funcionar. Si som capaços de prendre exemple de les abelles i treballem tots junts amb un objectiu comú, això no pot fallar. Fent-ho com ho hem fet avui, aquí a la Festa de la Clotxa, alineant les institucions, alineant les associacions i ajuntant la gent del carrer, tots a una, la nostra comarca tirarà endavant. I si a més a més, ho fem amb la passió i amb l'il·lusió que tenia en Ramonet, l'èxit de la Ribera d'Ebre està assegurat. Us ho puc dir, està assegurat. Bé, ja acabo, Un minutet. Per acabar, m'agradaria llegir-vos un text que vaig escriure fa un temps i que va dedicat a la nostra estimada comarca, la Ribera d'Ebre. I diu així: som d'una terra on les muntanyes s'estrenyen per estar-hi més a prop, d'un lloc on la boira s'ajup per escoltar la seva remor. Som d'una vall que es fa jazz per poder-lo bressolar i on els camins estrets no el paren de sirgar. Som d'un país on hi ha un amic fidel que ens saluda i s'acomiada a cada instant sense mai arribar a marxar. Som d'aquí i d'allà, som d'arreu i d'enlloc més, però som de la vora d'un etern mirall d'aigua que ens dona cor i ens dona nom. Som de les terres, som de la Ribera d'Ebre. Moltes gràcies a tots, que disfruteu de la festa, que gaudiu de la clotxa i de la companyia. Moltes gràcies. Escolteu, moltes gràcies, alcalde, Cubilles, convilatants, ribarrojencs, ribarrojenques, riberencs, riberenques i la gent que heu vingut de més enllà. Seré breu perquè me penso que el que tenim ganes tots és ja de començar a menjar clotxes, però sí que no voldria començar sense agraïments. El pregoner, pel seu magnífic pregó i les reflexions que mos hi ha portat, a l'Ajuntament i la gent de Ribarroja per organitzar aquesta festa. És important tindre el bagatge de 35 anys de clotxa a l'embassament i segur que això ajuda a fer-ho més fàcil, però avui centenars de persones, això és una feinada, ho sabeu tots, organitzar una festa com la d'avui amb més de 1.000 clotxes que es repartiran, és una feina de poble i això ens porta a aquesta reflexió que feia el pregoner. Quan ens ajuntem a fer les coses, les fem bé i tiren endavant.
I ha fet referència també l'alcalde. Enguany és el segon cop que la festa de la Cloixa es fa a Riba-roja. Estem fent la segona volta, diguem. Sabeu que és una festa que va de poble en poble i cada any canvia d'ubicació. L'any passat vam començar a repetir pobles amb Mora Nova, enguany és Riba-roja. I hi ha un petit canvi respecte a les primeres vegades que es va fer la festa. I és que han passat la festa... Hi ha un petit problema... Està bé? Que hi ha hagut un petit esvaïment. Sembla que no és res important. Han passat la festa de la primavera a la tardor. Convindreu amb mi que segurament ve força més de gust una cloixa ara en aquesta època que fa fred i que ja el menjar agafa protagonisme que no pas a la primavera. També és una època, la tardor, on els productes locals agafen tot el protagonisme. Fa dos o tres setmanes que totes les almàsseres d'oli del país han obert, també la de Roja, la dels nostres pobles, som terra d'oli. Una cloixa és sobretot oli, a part del que hi posem dins el farciment del pa, una bona cloixa no es fa sense oli. Ara que es parla molt del preu de l'oli, m'agradaria aprofitar un altaveu com el que tinc avui per a reivindicar la feina dels pagesos, per a reivindicar el valor dels productes. Segurament enguany parlem el preu just de l'oli. I és car, o podem pensar que és car. Quan veiem la feina que hi ha darrere, no paguem prou la feina de mantenir el nostre paisatge, de fer el resilient als incendis, de fer el resistent al canvi climàtic. Ens ho hem de creure i hem d'apostar. Si realment ens creiem el producte local, hem de consumir-lo. Puguem triar un oli de la Ribera d'Ebre, no hem de triar un de fora o d'alguna cosa que no sigui un verge extra d'oliva. Com la mel del Bonet, jo crec que ha sigut un grandíssim encert triar un pregoner exemple del que vol dir producte local, producte de qualitat i aposta per tirar endavant el projecte aquí. Si vam decidir passar aquesta festa a la tardor, com us ho dia, és perquè a la tardor el producte local pren tot el protagonisme, pren tota la importància que té la gastronomia. Per tant, exemples com els dels germans Bonet, amb el seu projecte de mel i de quilòmetre zero, és una de les potes imprescindibles que necessitem com a futur a la Ribera d'Ebre, si volem tirar endavant la comarca, si ens creiem que la diversificació econòmica és possible. Per tant, fem servir festes com les d'avui per a ser altaveu d'aquests productors locals, fem servir festes com les d'avui per a ser consumidors conscients i compromesos en el producte local i per descobrir els nostres pobles. Potser algun de vosaltres avui és el primer cop que visiteu Riba-roja, segur que en tindreu ganes, o la nostra comarca, segur que en tindreu ganes de repetir, i volem ser un aparador. Fem festes com la de la Cloixa per ser un aparador dels productors, però també dels nostres pobles, del nostre entorn i de la nostra gastronomia. Per part meva, res més. Reiterar les felicitacions, desitgeu a tots una molt bona jornada de la Cloixa, una molt bona festa de la Cloixa, i sobretot, abans de començar a consumir-la, molt bon profit i visca la Ribera d'Ebre. Moltes gràcies. Bé, com ja és costum amb els pregoners de la Festa Major, avui doncs, des del consistori farem un petit obsequi, record al pregoner de la festa. És una reproducció en bronze de la façana de l'ermita de Berrús, aquesta ermita gòtica templera, que vam traslladar pedra a pedra, salvant-la de les aigües de l'embassament de Riba-roja. I diu així, el poble de Riba-roja d'Ebre, el senyor Ramon Bonet Busom, pregoner de la 18a festa de la Cloixa de la Ribera d'Ebre, fill del poble. Riba-roja d'Ebre, 19 de novembre de 2023. Ramon, va per tu. Són les 11, són puntuals. Bon profit i endavant. Gràcies per la vostra visita. Molt bon dia.
Mm-hmm.